Bé, doncs quan vulguis, Cindy, ja pots presentar-te. Ja pots començar. Em dic Cindy Caparos, tenc 25 anys, soc de Filipines. Aquest és el mapa del meu país. Filipines té més de 7.000 illes. Ara, Filipines és un país independent. Abans de l'any 1945 era una colònia americana. La regió del nord de Luzon y la capital de Luzon es Manila. Metro Manila tiene 12 millones de habitantes. La región central son los Visayas. Y la capital de Visayas es Cebu. La región del sur de Filipinas es Mindanao y la capital de Mindanao es Davao. Yo soy de Ilha de Leyte. Que está a las Visayas y la Ilha de Leyte es importante porque tenemos cocos. Es la isla de Filipinas que tenemos cocos. La Universidad de Agricultura de Baybay es especialista en el estudio del cocos. Ah, mira. En la misma casa aquest és l'Ajuntament del meu poble. La meva casa és l'Albera, que és un poble petit proper a la ciutat d'Ormo. Ormo té 160.000 habitants i és la població més important propera a casa meva. Jo treballo a Ormo, a un gran centre gaisano. I a Ormo hi ha molts geysers i sort fong, vapor d'aigua i calor de la terra. Hi ha indústries. Sí. En alguns llocs s'aprofita això per producir electricidad barata. A Leyte, a prop de la meva ciutat, estan 4 islas. Són petites illes de palmeres, sorra blanca i agua mognita que els turistes encara no han descobert. Que maques, eh? Sí. La regió Visayas és la més turística perquè té moltes illes. Sí. Amb boniques platges i molts feixos de colors coral. A Visayas y Ilha de Boracay, que es considerada la ilha tropical más bonita del mundo. La ilha de Bohol també hi ha moltes atraccions turístiques. Bohol és considerat un paradís al buceig i el snorkeling. A més, a Bohol hi ha el Tacher, que és el mico més petit del món. A Bohol també hi ha Chocolate Hills, que són més de 1.000 muntanyes rodones formades per coral i caragols marins. A les Filipines hi ha pocs monuments. Les antigues iglesias espanyoles estan deteriorades pels terratrèmols a les guerres. Moltes han desaparegut. En molts llocs de Filipines hi ha monuments americans de la guerra amb Japó. A l'illa de Mactan hi ha un monument a Lapu-Lapu
que es el primer héroe filipí a matar Magallanes en la batalla de Mactan. A Mactan també hi ha un monument de Magallanes. Aquí van construir els espanyols. A les Filipines hi ha uns plats típics. El sinigang és com una sopa amb moltes verdures, peix i gambes. El lechon roasted es menja en les grans festes. Un altre menjar molt apreciat allà és el balut, que són ous d'ànec. Ous d'ànec? Sí. Una mica cubats i amb el polets entre. Caram! D'entre informació. De totes maneres, això als occidentals hi fa fàstic, però estan molt bons. A les Filipines hi ha molts volcans que causen desgràcies, però els tifons encara són més dolents. Cada any passen molts tifons i maten a moltes persones. De tota manera, m'agrada molt el meu país. Moltes gràcies, Cindy. Escolta, ho has fet molt bé, Per tu és un esforç, això,